Des de la coordinació dels barris de Stop Pujades Transport Públic volem fer una pregunta. Qui aturarà aquesta pujada? Qui aturarà la pujada? No s'aturarà des de les institucions, s'aturarà des dels barris, des de la voluntat de la majoria, des del poble, des dels barris, des de les concentracions a cada una de les estacions de metro es pot aturar aquesta pujada. Cada any pugen les tarifes, cada any fem mobilitzacions i no lo aturem. Tan sols es pot aturar des de l'organització, des dels barris. Tan sols es pot aturar des d'una coordinació forta, que demostrem que és la majoria la que ja no podem arribar, que no podem arribar a final de mes, que no podem aguantar més augments de tarifes, que la crisi ja no la pot pagar més el poble, que la crisi l'han de pagar els capitalistes, que la crisi l'han de pagar els que l'han creat. És per això que com aquesta pujada s'ha d'aturar, hem d'aturar l'augment de tarifes i per tant, des de Stop Pujades Transport, convoquem a tots els barris de Barcelona, a totes les localitats de l'àrea metropolitana, a concentracions el dia 15 de gener a les 7 de la tarda, concentracions en totes les estacions de metro. Aquesta pujada no la pagarem, aquest bitllet que ho pagui Millet. Per reforçar la convocatòria, escolteu, per reforçar la convocatòria és necessari que a cada barri es constitueixin assemblees, que les entitats dels barris convoquin, si no, no podrem aturar aquesta pujada. Ara donaré la paraula a l'assemblea de Sant Martí per tal que pugui llegir el seu manifest. I recordo, dia 15, a les 7 de la tarda, continuem les mobilitzacions. Gràcies. Visca la lluita popular! No parem! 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 Des de l'Assemblea de la Verneda de Sant Martí, que impulsa el moviment del poble, donem total suport a la reivindicació popular i ens afegim a la convocatòria del dia 15 per aturar no només aquesta pujada abusiva del transport, del preu del transport, sinó a organitzar-nos per tornar uns preus del transport que veritablement si estiguin al servei de la classe treballadora i dels sectors populars i no al servei dels grans empresaris del transport, perquè els ajuntaments, la Generalitat i l'Estat només legislen pels grans empresaris i no pel poble treballador. Això és totalment injust i ho hem de combatre. Que parli el senyor Gomà! Prou d'atracaments i espoli als treballadors. Reivindiquem el transport públic de qualitat i gratuït pels treballadors en situació d'atur i a preus populars per la resta. I exigim que els títols de transport tornin a preus de 1995, el qual suposaria que una T10 costaria aproximadament 3,50 euros. Nacionalització de les empreses del transport privades, amb beneficis i que estiguin sota control obrer popular, i incautació dels guanys que hagin obtingut, perquè ja està bé, prou d'aprofitar-se de les necessitats bàsiques com el transport i que per tal que els beneficis d'aquestes empreses
siguin destinats pel bé de tots. Millora i ampliació del transport públic, pensions, escoles, educació, hospitals, sous, subsidis d'atur. No els plans de privatització de TVO de línies de metro i autobús. Lo públic és de tots, lo públic és per tots i per tant lo públic no es toca. Ara us donaré unes dades dels beneficis d'algunes empreses privades del transport, perquè la pujada de preus no només va per mantenir la casta que està a les empreses públiques com Ferrocarrils de la Generalitat o TMB o Metro o Bus. Si apugen els preus és per donar-li de menjar al que més en té. Els autobusos Alsina Graells, ALSA, van facturar el 2009 635.400.000 euros i el 2010 pràcticament similar. Això ho posen en tot el seu descaro a la seva pròpia web. Autobusos Moventis va facturar 400 milions d'euros el 2009 i altres 400 el 2010. Els autobusos Segalers, que té el monopoli del Vallès Oriental i del Maresme, si vius a Sant Feliu i Codines o a Caldes de Montbui o tens cotxe o agafes el Segalers, van facturar 6 milions d'euros de benefici net el 2008, el 2009 i el 2010. Els governs com aquest d'aquí darrere o com aquest d'aquí davant només legislen i governen pels poderosos i els pobres que ens van venir i paguem. Nosaltres, no només des de l'Assemblea de Veïns de l'Avenida Sant Martí, no només estem perquè aturin la pujada del transport, és que no volem aquest transport en mans privades. Volem que els beneficis multimilionaris com els que hem donat, i són 3 miserables exemples, estiguin al servei dels treballadors i treballadores, perquè a fi de comptes, si un conductor d'autobús no mou un autobús, un conductor de metro no mou un metro, o un senyor no es ven el bitllet, ja no se'l ven perquè han posat una màquina, no es mou el metro, no es mou l'autobús, i si nosaltres no pugem, tampoc es mourà, i no s'ha absolutament per res. Per tant, insistim, exigim a la T10 a preus populars perquè estan en crisi, a 3,50 la T10, i els estudiants, els aturats, que passin gratis perquè tenen dret a buscar feina com Déu mana. Així que us convidem un altre cop el dia 15, qui vulgui venir a la Pau està convidat a venir a la Pau el dia 15 a les 7 de la tarda. Lluitar, crear poder popular. Popular, lluitar, crear poder popular. Lluitar.